Mireu, doncs aquesta és una instal·lació que hem fet entre Luce, Jaume, Rosella i jo, Didac Ballester, i el que hem fet és, si camineu per l'horta, aneu a trobar pissarres en els creuaments de les séquies, i és on els agricultors atanden. Atandar vol dir que escriuen qui va regar a quina hora, quant de temps i quin dia, de tal manera de fer un ordre. I això és un sistema hegemònic de l'horta, un sistema de comunicació, i el que hem volgut fer és posar-ho en valor. El que hem transformat és el motor del tercet, que és el motor més antic de l'horta, ho hem transformat en una pissarra gegant i hem començat a escriure amb GIS de la mateixa manera que en l'horta se comunica. Si vos fixeu, tenim en esta façana hem escrit els malnoms de gent coneguda de la contorna. En la façana de l'entrada tenim un text que parla un poquet del dia que es va ficar en marxa el motor del tercet, que és el més antic de tota l'horta, i a l'altra façana tenim un text dels missatges de WhatsApp que s'envien per grups els agricultors i les agricultores de la mateixa manera, per informar de a tal hora arriba l'aigua per tal sèquia i la gent d'aquesta part o de l'altra pot regar, és un poquet organitzar-se. I el que hem fet és utilitzar el sistema hegemònic de comunicació de la gent de l'horta, és un sistema horitzontal i de comunitats de regants i d'agricultors, utilitzar-ho per a visibilitzar el patrimoni que hi ha en l'horta. I més o menys per ahí.